Ara és possible passejar per una Barcelona desapareguda, la ciutat de mitjan segle XIX, quan tan sols un carrer estret connectava la Plaça Nova i la Catedral de Barcelona. Quan encara no s'havia projectat la Via Laietana i la zona era plena de petites places i carrerons. En aquell moment, la plaça de l'Àngel estava completa i el Pla de Palau era una gran àrea de passeig. És la Barcelona que va plasmar l'arquitecte municipal Miquel Garriga i Roca entre els anys 1858 i 1860 en els anomenats quarterons, que es poden consultar digitalitzats en un nou web. Són la representació més precisa de la ciutat en aquell temps, una Barcelona convulsa i canviant, que estava a punt d'enderrocar les muralles medievals per obrir-se a la modernitat. Tots els plànols es poden descarregar i sobreposar amb imatges actuals. A més, el visitant es pot capbussar en diversos capítols de la història de la ciutat, com la industrialització o la remodelació de l'espai urbà, gràcies a recursos multimèdia i explicacions d'especialistes. El web, elaborat per l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona i l'Institut de Cultura, suposa un gran salt endavant per a la consulta del patrimoni documental existent i una eina amb una profunda finalitat pedagògica.